El que farem ara és parlar-vos d'una iniciativa que combina el futbol i la solidaritat. Es tracta de la segona edició de la TA Football Cup, un esdeveniment esportiu que a través del futbol formatiu busca recaptar fons per finançar teràpies per als nens i nenes amb autisme del Centre de Recursos TEA de la Catalunya Central. I el que farem és anar cap a Manresa perquè en Quim ens en podrà donar tots els detalls. Bona tarda, Quim. Qui participarà? Bona tarda, Guillem. Som a Sant Fruitós, això és el que volia dir primer de tot, i els equips que participaran, doncs, el Girona, el Barça, però també el Fruitosenc, el Centre d'Esports Manresa, o altres, que ara ens els adaptaran aquí els companys que ens acompanyen. Primer de tot parlarem amb la Rosa Serrano. Bona tarda, Rosa. Hola, bona tarda. Tu ets la directora del Centre de Recursos TEA de la Catalunya Central. Per què aquesta iniciativa solidària vinculada amb l'esport, Rosa? Això va començar l'any 1917, quan un grup de nois i noies que feien esport i que els agradava molt el futbol, van dir, volem muntar un torneig solidari. I va ser, doncs, llavors que es va muntar les 12 hores de futbol solidari. I era ben bé un torneig molt d'estar per casa, eren equips que no estaven ni afederats, la gent es podia apuntar com volguessin. I vam anar fent fins al moment de la pandèmia. I llavors vam dir, ostres, ara ja no, això no ho remuntarem. Tornant de la pandèmia, només es van apuntar 4 grups i vam dir, no, ja no farem res més, fins que es va decidir fer la TEA Football Cup, i ara és el segon any que ho fem. És el segon any d'aquesta iniciativa, però que té origen ja fa molt de temps. Recaptareu diners durant aquesta jornada que es celebra el dia 25 de maig. Diners per fer què, Rosa? Mira, en el Centre de Recursos TEA assessorem gratuïtament a totes les famílies que venen i que reben el primer diagnòstic de TEA en el seu fill o filla. Llavors, s'han de pagar als psicòlegs i a les psicòlogues que els atenen, i això ho fem amb aquesta i altres iniciatives com aquesta que fem durant el llarg de l'any. I, a més, tenim uns monitors, uns voluntaris, que venen a fer esplai el dissabte i amb aquests els paguem formació. Aquesta formació també surt de la TEA Football Cup. Quants diners ateneu des d'aquest centre de recursos? Quants usuaris? Quants usuaris? En aquests moments, ara mateix, som 118 famílies, algunes amb 2 fills amb TEA. I a part d'aquests 118 famílies, tenim també altres socis que no tenen fills amb TEA, però que volen col·laborar amb nosaltres. En total, som unes 130 famílies i socis. I escoles també. Hi ha un parell d'escoles que també són sòcies. I anem a fer assessorament a les escoles. Déu-n'hi-do, molta feina que feu des d'aquest centre de recursos TEA. I qui porta una mica tota la part futbolística d'aquest dia, d'aquesta iniciativa solidària, és l'Arnau Sánchez. Bona tarda, Arnau. Bona tarda. Escolta'm, tot preparat per aquest dia 25? Tot preparat. Queden els últims detalls propis d'aquestes últimes setmanes, però estem molt, molt contents i crec que la feina està molt ben feta. És una iniciativa amb poques, amb tants equips vinculats a una causa solidària, perquè ja dèiem el Barça, el Girona, però també molts equips de la comarca, del territori, d'Espanya i d'Andorra. Mira, aquest any, l'any passat ja vam dir que l'objectiu era intentar créixer, no en número d'equips, perquè volem que sigui com molt específic, però sí en qualitat, i crec que ho hem fet, i el que deies, venen equips tant d'Andorra com de Comunitat Valenciana, en aquest cas, que era un objectiu. I sí, crec que és un dels pocs tornejos estrictament solidaris que tingui aquest número d'equips i aquest nivell, també. Perquè, Arnau, tots els nois que venen a competir aquí el dia 25 paguen diners que van directament al Centre de Recursos TEA. Clar, jo crec que la clau d'aquest torneig és una mica que l'organització és directament cap al centre. O sigui, no és un torneig que sigui extern i col·labori amb una causa solidària, sinó que es munta directament des de l'organització solidària. I això crec que fa més especial, encara perquè no n'hi ha. I, a més, també molta gent voluntària que acabi de donar-vos un cop de mà durant el dia. Sí, penso que l'any passat ja vam aconseguir una mica generar molt bon ambient. Nosaltres diem que això, més concretament, és una festa de l'esport i de la solidaritat, i es va aconseguir cap de portes en fora, però també cap a dintre. Llavors, crec que hi ha molts voluntaris. De fet, crec que en tenim més, inclús, dels que caldrien poder, però és que obrim les portes a tothom perquè ens ho passem molt bé i crec que tothom suma una bona causa, també. Durant el matí feu la competició i també la tarda hi ha altres activitats, eh? Aquest any, una iniciativa que hem tingut per poder obrir també a tothom, i no només als nens de l'edat específica, és una batalla de porters i de porteres, que és una iniciativa molt, molt futbolera i que s'obri tant a futbol masculí com al femení, i a diverses edats, i s'hi pot apuntar qui vulgui. I ràpidament, Xavier, tu ets el regidor d'Esports. Com és l'implicació de l'Ajuntament amb aquesta iniciativa? Bé, bona tarda. La implicació és molt senzilla. Vull dir, nosaltres hi posem el camp de futbol i poca cosa més. Ja heu vist que l'organització és tota d'ells. Nosaltres és sabut que Sant Fruitós aposta per l'esport sempre, no? Vull dir, més quan és un tema social, és solidari, les portes més obertes que mai. I nosaltres, protagonisme, cap. Camp de futbol i el que necessitin. Si necessiten algun tipus de material, ens hem posat d'acord i ja està. Vull dir, ho porten tot ells.
Encantats, i endavant, i a animar la gent que hi participi. Perfecte, doncs gràcies, Xavier, company, ja ho veieu, aquesta iniciativa solidària que se celebra el dia 25 de maig, per tant, si voleu venir-hi, ja ho sabeu, Guillem. Doncs gràcies, Quim. Des del torn de tarda ens sembla un dia més d'una proposta solidària, com fem habitualment. Fins demà, Quim.